Sí, podem parlar d'estafa, d'una estafa descomunal al votant que va donar el 52% dels vots a l'independentisme i veu com ara el seu vot ha esdevingut un govern de tripartit on el PSC ha imposat els seus projectes, els seus criteris i a més en fa mofa. Avui mateix el senyor Zaragoza ja ha dit Catalunya no tindrà referèndum, però tindrà Hard Rock, que suposo que és el que van votar els ciutadans quan van donar el seu vot a una majoria independentista, malgrat totes les dificultats i malgrat fins i tot les decepcions, però van fer un vot de confiança que avui s'ha traït. Això és una estafa al votant. Podríem, òbviament, si posem les ulleres de fer anàlisi política, podem dir que un president precari que només té 33 diputats ha aconseguit pressupostos, que és una cosa meritòria. Però és meritori tenir pressupostos quan, per exemple, com va fer Jaume Giró en el seu moment, hi ha una majoria estable, hi ha uns acords difícils de tirar endavant i uns pressupostos equilibrats. Allò tenia un sentit. Això d'ara, òbviament, anirem estirant, perquè al final això té una inèrcia i si tu et quedes a la poltrona, quedes al poder i vas tenint vots d'aquí i d'allà, doncs, i vas fent renúncies cada vegada més grosses, doncs pots mantenir-te en el poder. Però és un mèrit polític? Si és un mèrit polític és una mica miserable. El que segur que no és un mèrit per als ciutadans, més aviat és un demèrit. Perquè el fet és que la majoria absoluta, la majoria notable independentista ha esdevingut una majoria tripartita. I allà on hi havia Junts i la CUP, ara hi ha Comuns i PSC. PSC, partit bel·ligerant, que no només forma part de la repressió, sinó que a través de les seves estructures d'estat manté les acusacions contra tants i tants represaliats del 1 d'octubre. Ho hem d'oblidar. El PSC forma part dels partits de la repressió. Òbviament es poden acordar coses amb el PSC perquè la vida quotidiana t'hi porta. Estem parlant del govern de la Generalitat. I estem parlant, en el cas del candidat del PSC, del senyor Illa, d'una de les persones més bel·ligerants contra el referèndum i contra el 1 d'octubre. No parlem de qualsevol. Però el fet és que Esquerra Republicana ha volgut. Primer va fer tot aquell estropici, aquell estrall cessant en el vicepresident Puigneró, que va motivar la precipitació del trencament del govern, i després s'ha venut l'ànima de dalt, de baix, de sota i per davant al PSC, que l'ha fet ballar com una baldufa, que li ha anat imposant els seus propis criteris i que ha demostrat que tenia la paella pel mànec i que podia fer el que li rotava. Aragonès no ha aconseguit uns pressupostos, els ha aconseguit el PSC, marcant els seus tempos. I a més amb l'aliat de Comuns. És a dir, el partit independentista s'ha aliat amb el PSC i Comuns, que estan en contra del referèndum i sobretot estan en contra del procés català, i a més amb uns criteris, diguem-ne, pressupostaris que no eren ni tan sols els d'Esquerra Republicana. Dir-ne d'això un mèrit polític és tenir-ne moltes ganes. Això és fonamentalment una vergonya política. Jo crec que avui hi ha molts ciutadans de Catalunya que es poden sentir traïts en el seu vot. És un vot que no tenia aquest sentit, en tenia un altre. I al final, com havíem dit tantes i tantes vegades, Esquerra Republicana reafirma el tripartit, que és on se sent còmode. Perquè així és el petit indep, però a temps de llarga durada, res de confrontar-se amb l'Estat, res de pressionar, no, llarga durada, un pujolisme, diguem-ne, amb matís republicà, una mica estrany. Però alhora té d'aliats els Comuns, que sempre estan amb la pancarteta, encara que a vegades siguin absolutament irrealistes, i el PSC, que era el que mana de veritat, com s'ha demostrat en totes aquestes llargues setmanes de negociació. Tot plegat és molt penós. Fixin-se que, mentrestant, tenim un nou èxit d'enorme importància a través de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que demostra que la possibilitat de guanyar l'Estat quan se'n fa un embat directe, un embat fort, és més que possible i a més fins i tot ens passa. I tanmateix, Esquerra va decidir que l'embat no el podia, jo crec que es va acovardir, va decidir pactar baixar el cap i ara, doncs, qui dia passa any empeny, el que volen és el poder pur i dur. Però confrontar-se amb l'Estat ja s'ha demostrat que no. Confrontar-se amb el PSOE
són els aliats naturals i a més s'hi posen de genolls. I unificar-se amb tot l'independentisme fa molt de temps que això no existeix, que no ens venguin sopars de duro, no existeix. Aquests pressupostos són el final de la unitat independentista i són, per a Esquerra Republicana, l'ajornament de l'independentisme per moltes dècades. Per tant, que el senyor Junqueras no ens vengui, com deia fa un moment, motos d'aquelles que no poden de cap manera comprar-se. Això, senyor Junqueras, és un tripartit. Vostès han substituït el 52% independentista per un tripartit. Vostès s'han menjat tots els gripaus, vostès s'han posat de genolls i vostès han estafat els ciutadans que varen votar independència. Que els hi vagi bé en el camí del pujolisme renovat, amb una diferència. El pujolisme tenia una certa categoria. Això és arrossegar-se. Molt trist.